i llarga la nostra amiga Saida i de la seva família. Són un poble d'agricultors i des de fa segles cultiven aquestes terres per sobreviure. També creen ramats de cabres i des de molt petits recorren grans distàncies per dur-los a pasturar. No dubteu que qualsevol d'ells guanyaria una marató. Cor, padrina! Cor! Sí! No me facis córrer tant, que jo no estic per maratons! Ho has de veure! Mira això! Sí, ja ho veig, estimada! Gràcies, ànima mundi! Sí, ja em va! Sí, ja em va! Tot a pular! Em va cucanyar i buen cos! Sí, ja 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 em va! Sí, ja em va! Sí, ja em va cucanyar i buen cos! Sí, ja em va! Sí, ja em va! Sí, ja em va cucanyar i buen cos! Ai, mare meva, quina collita! Gràcies, ànima mundi! Però si això no ens basta per res! L'estació seca cada vegada és més llarga. Passarem gana, i amb la gana arribaran les malalties. No cridis al mal temps! És el canvi climàtic. Cada vegada plou menys i més malament. Ui, els esperits de la natura ens protegiran. Accepta-ho, padrina. Ja fa anys que la collita no ens basta per passar l'hivern. Aquí al sud se'ns compliquen les coses i els experts diuen que encara anirà pitjor. Nosaltres sí que som experts en complicacions des que els europeus vengueren aquí i sempre ens n'han sortit. Amb l'escalfament global, aquí la vida humana arribarà a ser impossible. Me n'aniré cap al nord a cercar un futur millor per tots. No! Aquest viatge és molt perillós, Saida! Podries morir! Ai, ja ho sé que és perillós, però ho he de fer. Aquí ja no hi ha res. Res pot ser pitjor que quedar-se a casa, esperant que se'ns mengi el no-res. Però aquí ens tenim els uns als altres i els ancestres ens protegiran. Les regles del joc han canviat, padrina. Han d'advertir els veïnats del nord que la cosa va ben de veres. No t'escoltaran, pensen que som salvatges. Si són intel·ligents m'hauran d'escoltar. Aquesta ara és la nostra història, però aviat també serà la seva. No te rebran amb els braços oberts. Ningú vol sentir males notícies. Hauràs de guanyar el seu respecte. Ho faré bé, padrina. He tingut el millor mestre. Tens raó. Vés-hi i troba una solució. Agafa el bastó. Te protegirà i t'ajudarà a saber el que és just i el que no. Gràcies, padrina. No, ara me n'he d'anar. No puc veure com parteixes. Se'm trencaria el cor. Sí, ja em va. Tota pula. Tornaré amb una solució. O trobaré un bon lloc per viure-hi tots junts. Al sud global del planeta, llocs que abans eren plens de vida ara s'han convertit en deserts o terres ermes on ja no s'hi pot viure. Mentre els països i les societats més riques i contaminants vivim al nord amb ostentositat i fem un ús irresponsable dels recursos naturals, són els països del sud global els que més en pateixen les conseqüències.
El viatge que ha emprès la Saida és un camí llarg i incert que molts han d'emprendre cada any per tal de fugir d'un territori que ara els ofereix molt poques oportunitats. Aquest sembla un bon poble per viure amb la meva família. Els carrers del poble estan deserts. La Saida toca una per una a totes les portes i mira per les finestres dins les cases, però sembla no haver-hi ningú. És molt estrany. No hi ha ningú. Aviat es farà de nit i no voldria que els llops me convertissin en el seu sopar. Hauré de cercar un lloc per resguardar-me. Troba un lloc a recer on poder passar la nit i allà queda, intentant no ignorar massa la seva família. Hi ha una persona de més al nostre poble. Sembla estrangera, immigrant. No se pot permetre una casa, dorm a qualsevol lloc. Segur que va bruta i fa pudor. Hola? Hola! Bon dia! Som la Saida. Acab d'arribar. Aquesta persona de més ens ve a prendre el nostre espai. I segur que ens robarà. No! Jo no he vengut a prendre res a ningú. Aquesta persona de més ve del sud. Segur que du malalties. No, jo som una dona forta i sana. La meva padrina sempre m'ho diu. Mai m'acostip. Qui és aquesta persona de més? Que s'identifiqui! Sí, senyora! Som na Saida, som de Draua i no faig pudor. Faig oloreta de taronja, de rabassana i de dàtils. En vols? Són els darrers que quedaven al poble i que la gent m'ha regalat pel meu viatge. Aquí no ens agraden els dàtils, ni l'olor taronja ni herbassana. Aquí feim olor... Tant se val. Tindrem problemes d'espai. Aquesta persona de més se n'ha d'anar. El meu poble s'hi ha instal·lat el no-res. Ja no hi ha qui hi visqui. Ui, això no ens interessa aquí. Ui, aquesta persona de més se n'ha d'anar. Però no puc tornar als camins. Els llops se'm menjaran. Ui, si no hi ha lloc aquí per a aquesta persona, se n'ha d'anar. Aquí no molesta ningú. Si no se'n va, cridarem els llops. Els llops? Sí, els llops. Au! Au! Fora! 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 Això no és just! Els llops... Just seria que ningú hagués de partir del seu país per causa del canvi climàtic, que esdevé pel sobreconsum dels països del nord global, i que quan això passàs, acollíssim aquestes persones i les féssim veïnats i veïnades dels nostres barris, perquè la seva història podria ser la teva. La meva padrina tenia raó. No serà fàcil, però trobaré una solució. Sembla que en aquest poble no tenen problemes de sequera. Estic morta de set. Cucú! Agafa'ns i Benvinguda a Waterworld. Estic morta de set. Que puc beure una mica d'aigua? Sembla molt bona. Sí, és la millor aigua del món. Ve dels rius dels pobles del sud. Jo som de Draua. Al meu poble també hi neix un riu grandiós, però ja fa anys que s'està secant i plou molt poc i tota l'aigua se'n va riu avall. Sí, som uns genis. Hem inventat un mecanisme que xucla tota l'aigua i l'emmagatzema tota. Aquí hi ha aigua del nostre riu. Sí, ben segur. Quan la meva padrina
ha de ser... No, negatiu. Com? Que tu no pots beure aigua d'aquesta. Està contaminada? Pot pensar, aquesta és l'aigua més pura del planeta. Ho certifiquen les 3 estrelles que guanya cada any el certamen internacional d'aigües minerals. Aigua d'aquí, aigua d'allà, la Soul and Water t'encantarà. I de quin problema hi ha? Ui, el problema és que aquesta aigua es paga preu d'or i no veig jo que tu te la puguis permetre. 30 euros la botella, petita, al millor restaurant de París. Però si vostè mateixa ha dit que aquesta aigua era del nostre riu. Era del vostre riu, però ara és de la Next Corporation Stolen Water. Això és robat. Aquí ningú ha robat res, l'aigua ha vengut tota soleta. Almenys l'hauries de compartir. Compartir no està de moda. Només compartim les fotos d'Instagram. Xin, foto. Aquesta aigua també és nostra. No te fiquis en problemes. L'aigua és una necessitat i aquesta senyora n'ha fet el seu negoci. Vés-te'n o cridaré els meus cocodrils. Aquesta aigua és de tots i totes. Cocodril! No passa res. Cocodril! Aquesta aigua no és teva. Això no és just. Els cocodrils... Just seria que compartíssim l'aigua que ens regala la natura amb la gent que ve de països on els han robat aquesta aigua, perquè la seva història podria ser la teva. És una ciutat! Oh, i sembla que aquí hi ha de tot. Oh, ara sí, Saida, ara sí. Aquesta vegada ho aconseguiràs. Sembla que en aquesta ciutat hi ha de tot. Oh, ni lloc per dormir, ni aigua. Això al meu país no m'hagués passat mai. Sempre hi ha algú disposat a donar-te refugi, a un tassó d'aigua. Auf Wiedersehen! Quina pressa que tinc. Maria! Ui, perdó, no tinc monedes. Ah, monedes? Sí, no duc monedes per donar-te. No duc monedes? Ui, deixa de repetir el que jo te dic, eh? Si vols viure aquí, has d'aprendre el meu idioma. I no me facis perdre el temps, que tinc molt de pressa. Ah, Mirri. Jo venc del sud. Al meu poble s'hi ha instal·lat el no-res. Allà ja no hi ha qui visqui. Cerco un lloc per viure amb la meva família. Històries. Ja no tinc temps per Hi perdre. ha una emergència climàtica i si no fem res, també s'instal·larà aquí i tots passarem gana. Això són mentires. Aquí no en falta de res. Les botigues estan plenes de tot. Mira tot el que jo m'he comprat. Mira tu. Quan s'instal·la el no-res, la terra queda erma i ja no hi ha res a fer. Res hi creix. I sense aquesta matèria primera no podreu fer els vostres productes processats. Guarda això. No ho vull veure. Som massa sensible per aquestes coses. I no tinc temps per preocupar-me de tot això. Ai, tinc molta feina, tu no ho pots entendre. Escolti, per què no m'has entès? Ai, sí, perdona. Se m'havia oblidat que tu volies monedes. Ai, no! Jo vull trobar una solució. Hi ha una gent que ha aconseguit emmagatzemar... Monedes no te'n dóna res.
Però mira, has tingut sort, anava tirant fems. Allà una mica de pollastre, una saladeta, unes calletes. Oh, i aquestes patatilles tenen massa additius, poden ser per tu. Moltes gràcies. La veritat és que tinc molta gana. I doncs menja, estimada, menja, perquè aviat passaran els guàrdies amb els seus cans. Guàrdies? Ui, sí. Clar, que no ens agrada la gent que no té monedes per poder comprar. Però monedes? Ja me tornes a demanar monedes. Però si jo t'he donat unes patates. Que desagraïda. Torna-me-les. Però res. I això també és meu. Lladre. Lladre. Per què me dius lladre? Guàrdia! Jo no he vingut Hi ha una lladre. Guàrdia! No he robat res a ningú. Això no és just. Just seria que repartíssim equitativament els aliments entre totes les persones i que no tirassin quantitats tan grans de menjar. Sabeu que més d'una tercera part dels aliments produïts anualment no són consumits per ningú? Perquè la seva història podria ser la teva. No m'agrada la ciutat. M'agrada més el camp. Bon dia, ocelleta! Com ho saps? Jo també cerco un bon lloc per fer el meu niu. Vaig cap al nord. Al meu poble ja no s'hi pot viure. Fa massa calor. Aquest és el millor lloc per passar l'estiu? Ocelleta! Adéu! Moltes gràcies! Ei! Me'ls vaig aviar! Ocelleta! Aquí puc fer el meu niu! Ai, gràcies, ànima mundi! Predina, ho aconseguirem! L'ocelleta m'ha dit que ella, els seus 14 germans, les seves 24 germanes i els seus 32.600 cosins passen aquí tot l'estiu al Molinar i disfruten de la millor herba, dels millors cucs i de l'aigua més fresqueta. Ai, Zaida, quina sort! Quina sort! Segur que aquí també hi ha lloc per nosaltres. Ahà! Terla, Pit! Tu te vols colar? Fora! A partir d'aquí no pots passar. Com? Però què diu? Que no puc passar? No. Però si l'ocelleta m'ha dit que ella i tota la seva família passen aquí tot l'estiu. Aquí és el nostre país. Allà ja no. Aquí, allà. Aquí, allà. Aquí, allà, aquí, allà, aquí, allà, aquí, allà, aquí. Ai. No teniu gent de sentit de l'humor. He vingut amb la meva amiga l'ocelleta. Qui? L'ocelleta. Ella m'ha dit que passa aquí tot l'estiu. Té passaport. L'ocelleta? No, ella no necessita. Vostè té passaport. No, no tinc passaport. I doncs, si no té passaport, no pot passar. Cerco un lloc per viure amb la meva família i l'ocelleta m'ha dit que aquí s'hi viu molt bé. Sí, molt bé. Però sense papers no s'hi pot passar. L'ocelleta no m'ha parlat de papers. Ai, ella no en necessita. Per què l'ocelleta no en necessita i jo sí? O has vist que jo tingui ales? O tens ales, tu? Ai, per favor, almenys si serem ocells nosaltres. Nosaltres som civilitzats. Per això, hem de mestre un permís per passar. Ja. I com ho puc fer per aconseguir un permís? Fàcil.
moment. No li he dit, però jo... Encara no. He fet... Falten 5 segons. 5, 4, 3, 2, 1... Ara sí, Susana Oria per servir-la. Que puc ajudar? Sí, vostè m'ha dit que necessito un permís. Oh, sí. Necessita omplir aquesta sol·licitud, emplenar aquest certificat, presentar aquesta documentació i aquesta declaració jurada que ha viscut aquí durant 3 anys. Com? Però si jo acabo d'arribar, com puc haver viscut aquí 3 anys? Les lleis no les faig jo, les fan els que governen. Recorda-ho quan puguis votar. Això és absurd. Prou de xerrameca, o no acabarem mai. I tu crec que vols poder passar al nostre país, no? Sí. Idò, has d'emplenar aquest certificat, presentar aquest altre, complir tots aquests requisits i aquest d'aquí. Al meu poble s'hi ha instal·lat el no-res. Si pogués parlar amb el president, potser... Presidenta. Aquí tenim una presidenta i per parlar amb la presidenta ha d'omplir aquesta sol·licitud, aquesta... I amb la vicepresidenta? Ah, no, amb la vicepresidenta aquests no te serveixen. Per la vicepresidenta necessites aquest... Ui! Mare meva, s'ha fet tardíssim. És hora de tancar. Mos veiem demà a les 8, que ja saps el que diu sa dita. Si s'escudella és calenta, no la deixis refredar. Però jo què faig fins demà? Espera, estimada. Ui, però no has fet un viatge tan llarg. I no, espera un poc més. Ai. Escolti, perdoni, per favor. Ai, perdoni, per favor. No se pot ser més bona persona. Però s'ha d'anar alerta perquè et dones un dit i t'agafen el braç. Fins demà a les 8 en punt. Però, escolti, fins demà? Perdoni. Això no és just. Seria que els que han nascut a les zones explotades poguessin passar a l'altre costat sense controls absurds a les fronteres. I que les persones que vivim aquí entenguessin que els dos costats són part del mateix món i no propietat només d'uns quants. Perquè la seva història podria ser la teva. Sí, ja som a la frontera. Sembla que no hi ha ningú. Espera, ara mira. Sí. A veure... Sembla que els guardes han fuit. No veig ningú. No veig ningú. És una nit molt fosca. No crec que... Oh! Sí, hi ha una dona. És molt joveneta. Vaja. Perdó, que no he pitjat una cosa que havia de pitjar. Eso es. Tornem aquí, aquesta dona. Sí, els guardes ja han fuit. Sembla que no hi ha ningú. Una nit molt fosca. Sí, miraré. Oh! Hi ha una dona. Està dormida. És molt joveneta. Sembla que està escrivint una carta.
canviaria per res. M'ha donat la millor infantesa. Però ara ja no hi ha qui visqui allà. La meva família i jo necessitam un nou lloc on viure i des d'on poder combatre l'expansió del no-res. Sembla que tenim una petita activista. L'haurem de cuidar. El món necessita moltes com ella. La deixaré dormir una estona més. Sembla cansada. Però abans de que se faci de dia, anirem cap a casa. Malgrat que tu no has nascut a la seva terra, la seva història també és la teva. La teva manera de consumir, la teva manera de viure, incideix negativament a la seva terra. I mentre això no canvi, és de justícia tenir les mans ben obertes per acollir les persones que han de fugir de les seves terres i escoltar les històries que d'allà venen, perquè si no, en un futur no gaire llunyà també seran les teves. Això sí és just. Muso sara mane muso dambe mane muso kainde bamako Mbaka kene muso ne gipur muso ne minni dona be bamako Aliye nyena te masi ne soya Aliye le nyinte masi nyela goya I fins aquí. Moltes gràcies. Com ha durat, això? 35 minuts. 35. Bueno, ara molt ràpid, sí. Molt bé, i ara sí que necessitam això, un poc de feedback i sinceritat, no tingueu por de dir tot, perquè aquí estem tots en família, hi ha els nits de teatre, la Maria del Mar, que és la seva filla, que és d'aquí, la Marina, que també, la Xesca, en company, així que tot està per canviar-ho, millorar-ho, o sigui que, de veres, sincerament, nins i nines, tot el que no vos hagi, no ho heu entès, o no vos hagi arribat, o dir, mira, jo ho faria així, o li falta això. A mí me encantó, todo, de qué se trata, pero, le falta un poco más de tiempo, porque a mí se me pasa así. Ya, pero ¿porque crees que andan más rápido tot o porque pondrías más cosas? Poner más cosas. Poner más cosas. No es que no está mal, está genial, pero que le falta un poco más de tiempo. Elaborar. No sé explicar. No, lo has explicado muy bien. Que tú lo harías un poquito más largo y todo más, a lo mejor, más respirado. Sí, es que no había respiración. Això és una cosa molt important, no? No xisca encara, però jo anava allà sense respirar quasi i esto és molt important en el teatre, que hi hagi l'espai per les respiracions. De viure cada cosa, no? Ara jo pensava que ve després. Ja no he dit això, ara hauria d'haver posat aquí, o això, se m'ha trebat. Com les primeres vegades passa això, no? Que el cap pensa el que ve després, o el que t'has oblidat, o les transicions que són molt corporals, en el teu cas, i que si són humanes pots fer qualsevol cosa, no? Però el fet d'una màscara és una altra cosa, és un altre llenguatge, és un altre estat, on tot ha de ser més gros i molt net, i totes aquestes transicions pensam que se poden elaborar encara molt més i treballar.
Bueno, en general tot, però vaja. Vinga, més coses. Així en Els general. missatges, hi ha coses Sí, pròpies. Jo penso que l'essència és preciosa. És a dir, tot el missatge te cal prendre des del primer moment. Això, fabulós. Per tant, primer objectiu, aconseguir. Tal volta el so podria ser una miqueta més net. No sé si ara és que no teniu tampoc el material adequat, però se podria sentir un poc millor, perquè just un petit comitè ho van sentir perfectament, però a pintura so podria ser... Perquè hi ha aquest reverb en el micro, no? Sobretot el primer de tots, jo no l'he entès, he posat l'àudio, no s'entenia bé, era molt ràpid. El primer de tots. Però la veu està molt melodiosa, molt compassada, la veu transmet, no? Quan aneu contant la història i tot això vos ho heu inventat vosaltres. Escrit directe, sí. No, i Tot tros preciós. I a repetir la seva història podria ser la teva, fa que te consciencis en cada escena, que quasi cada escena s'ha de reproduir aquesta frase, és essencial i li dona una força important. Bé, llavors aniré dient més coses, anem dient un poquet entre tots, aquí tenim moltes anotacions, la majoria molt positives i qualque petit detall que se podria de meu voler millorar. Jo les pinzellades aquestes de realitat, no? Els testimonis que hi ha, pot ser, és vera que faltava qualque moment comprendre-les, no sé si era ritme, i clar, hi ha molta diferència dels tipus de llenguatge que feia servir, entenc que és intencionat. No sé fins a quin punt els infants arriben i comprenen el vocabulari o el llenguatge d'aquests missatges, vull dir, de realitat, no sé exactament de on ho trec, com a documental més. Sí, la part més documental o periodística o aquelles dades, que està superbé que hi siguin, però no sé si necessita una traducció, no ho sé demà, però potser els infants me la poden dir si ho han entès. Aquella veu en off, Maria, tu l'has entès? Aquella veu que parlava i anava contant entre escena i escena. Ella diu, això no és just, i ella diu, just seria, i ses coses. Just seria, totes les paraules els compreníeu bé? Sí, menos la primera que anava Molt ràpid. Vale. No sé, jo he dubtat del vocabulari. Ostres, està súper, però no sé si és com una desconnexió molt grossa de diferència de llenguatge. No ho sé. He dubtat. Clar, està fet un poc intencionat. Sí, entenc. En pla això, perquè hi hagi, saps, perquè com que reforça el que s'ha vist aquí, se suposa que els nins han de dir que allò és injust. Exacte. Per lo que sigui. Aleshores, allò només li posa com a cos, li posa veu a una cosa, saps, que en teoria han hagut de veure. Sí, processat d'una altra manera. Però també és el nostre, o sigui, no en tenim ni idea, saps? No, però és això, sí, és el que... Tu potser dius que ho faries amb llenguatge més infantil. Sí, no ho sé, amb un vocabulari sí, un poc més... Hi ha conceptes, hi ha termes que no sé si són com a lo millor més... No sé, si és un vocabulari un poc més específic o que no sé fins a quin punt, depèn de l'edat dels infants. Ja, també és això. Perquè ningú es podria fer un resum. Mos podria dir que cantes, perquè de vegades els majors mos pensam que els nins no entenen certes coses i jo crec que enteneu més d'allò que nosaltres creiem. O diferent, i està bé. Com es podria fer un resum de cantes? Bueno, jo el que he entès és que això és una cosa que passa i que passa, és un perill per tot el món i que hem d'anar alerta. També com que diré a la meva mare i m'ho estàs explicant un munt i ara ho entenc molt millor. Tu no és molt neutre. Ella diu ella, Fàtima, diu que canta mal, ¿no? Pues era como de una joveneta que vivía en un país que abans tenía muchos recursos, pero ya no había más y vivía amb la seva àvia.
pues va ploure i vàrem veure que la cosecha que vàrem fer pues no li s'alcançava. I va tenir que anar a la ciutat i tots li van tractar molt malament. I després va venir pues, una dona que li va cuidar. Que la va? Ah, molt bé. És que clar, ets essència, ha dit tota l'essència. No? Sí, però ve cap a, o sigui, això, no? Que és com que hi ha països, sobretot els que estan en el sud del món, no? Que degut al canvi climàtic, com que ja fa molta calor allà de per si, doncs el canvi climàtic encara hi ha més sequera, no? I han de pujar cap a la ciutat i cap a altres ciutats, no només a una, no? I a totes, tothom, això, no vol... O sigui, s'entén que no només va a una ciutat, Fàtima, sinó que va a varis llocs. Jo recordo resumit molt bé, i ja m'ha agradat això que la veu no fos com a més adreçada, diguem, als adults i l'escenografia i el missatge així, els nens s'haguessin de basar en l'actuació més que he trobat que aquests dos registres era molt vàlid. I metges per famílies hi ha un missatge com a més per pares i un com a més per als nens i cadascú arriba fins allà com el Petit Príncep que tothom el llegeix segons l'edat que té. No cal interpreta antes, així. Jo el que faig, o sigui, també superbé la interconnexió i el que deien dels àudios, jo també entenc els meus dubtes de si el llenguatge estava adreçat als infants. Però escoltant a Fàtima s'ha quedat molt en tot el tema del circuit d'ella. Però què és lo just? Ens hem de quedar què és lo just, perquè al final sobre el teatre va de justícia global, no? I hi ha una cosa que jo estiraria una mica més i que de vegades ens quedem sempre en el perfil de la gent que migra amb aquesta mirada més de «oh, pobrecitos», perquè a més tota l'obra està molt bé la connexió, l'experiència, ella com canviar d'una banda a l'altra i ella cor, però està molt hostil. Però després hi ha un món també que jo crec que ho fes al final que tenim una petita activista. Clar, aquí pots empoderar una mica més Saida. Per què? Perquè realment canviar una mica la mirada també, perquè en el sud hi ha lluites del territori molt potents també, no? No és aquesta mirada que molta gent emigra, però hi ha molta gent que se queda allà fent lluita en el propi territori, no? I donar-li també aquesta visibilitat de l'activisme que és important. Per què? Perquè està molt mal vista, Open Arms mateix, que és una cosa que també... Jo no entenia molt bé el d'Open Arms. No, bueno, això és una prova... Pensava que és una policia més que una persona de... Perquè això també, o sigui, el de la màscara, com que no sabem si posar-li una cosa més... O sigui, una cosa, però més senzilleta, saps? Per fer-ho més humà, però... Són molt xules les màscares, però faríeu una altra màscara per darrere. Jo crec que s'ha de veure una persona. Però sembles més un policia o algo de la aduana, oi, ara se la van a llevar. Ja, però bueno, tampoc no està mal, o sigui, també és aquesta idea, no en teníem, però ara que ho dius, fins que lo darrere, sí, no ho sé. Has d'empoderar aquesta imatge. Jo el que me preocupa és que la gent se quedi con los pobrecitos negros directamente, saps? I que no és així, perquè hi ha molta valentia de fer tot això. Clar, per això ella és això. I a més ella ve com amb una... La padrina ho diu, vinga, canviar de tal, no? Ella va amb aquesta idea, no és la mateixa. Però és que no li deixen, saps? O sigui, jo crec que ella, o sigui, on ho hem de reforçar si de cas és en el començament, que ha de veure que ella no ve a demanar, sinó que ve a canviar-me o a dir, escoltau, que això no funciona, no? Ho hem de canviar perquè si no, d'aquí 2 dies el no res serà aquí. Saps? Potser és reforçar molt més que ella quan diu parau digui el no res, saps? O sigui, que tingui el seu discurs molt
O sigui, que els altres personatges no la tallin abans de que ell hagi pogut fer, que això és el que no la deixa dir. Això respondria en això que ha dit la nostra companya, com te dius tu? Marina. Jo, Marina. No. Na Patri. I deia na Patri, que ha dit que li faltava una mica, pintura aquest caire reivindicatiu de la nina, i ha de ser més per això, perquè s'entengui la força que pot transmetre per defensar-se. I en doble sentit, perquè ara mateix hi ha com aquesta cultura, no? Això m'ha encantat, per cert. Això és brutal. Aquesta d'això, tots estem jugant amb això, és molt guai. Però clar, els activistes i tal, ara estan amb una mirada molt dolenta del món. Llavors han de reforçar això, perquè si no, la gent jove aprèn que és millor callar i no fer res, perquè tanmateix han après en els mitjans de comunicació a l'escola i tal, que és millor no fer res, perquè aquest món, ja m'enteneu, ser activista avui en dia s'ha de revalorar una altra vegada, perquè Open Arms, ja sabeu, està imputada per crims d'humanitat, sabeu, per el tema de tracte de persones, i estan salvant persones. Clar, a l'imaginari col·lectiu, la gent critica als activistes. Jo crec que hem de donar-li una força també d'això, ja que teniu aquest discurs tan crític, que és boníssim, jo m'encanta. Però jo crec que sí, aquesta part reivindicativa li heu de donar una mica més de força. O sigui, donar més espai a que ella, quan explica, per exemple, aquí sí que li han donat de dir no res, no sé què, però cada un que tingui el seu lloc, no? I pot ser l'escrit final, també pot ser un poc més complet, un poc de missatge més profund. L'escrit final. A mi m'ha encantat... que no m'hi diguis. I en vez amb un paper higiènic ja no pot ser més extraordinari. Això m'ha encantat. I les màscares també molt xules. Sí, que encara moltes, sabeu, les postals els hem d'acabar, saps? Sí, jo trobava l'anècdota de la seva de Xisca i la teva primera. Des que se vegin els costats me despistava un poc. Perquè si no està tot estent cap a davant, quan s'hi gira un poc, en canvi les altres si te giraven no passava res. Les primeres... Això és que estan encara incompletes i perquè les hem fet nosaltres i nosaltres no som carassers i hem fet el que podem. Som molt déu-n'hi-do. Sí, i aleshores, clar, encara ens falta això, cobrir en el xisca, només més poc, que li doni més. I la predina igual. Exacte, la predina no en té gens i ha de tenir la mateixa. Els altres jo no m'ha. Sí? Però aquell també és així, com el movia, era molt divertit, també hem d'anar a l'any de llavors. Jo no li llegaria el cabell. No, però per darrere, que li tapi, perquè que tingui darreres també. Digues. Sí, clar. ¿No tiene el baño? Sí, pues. I després està, si voleu jugar una mica amb el tema del territori, per no ser... Jo no m'ha salido repetitivo, però si no voleu tot el tema del canvi climàtic, també estan les lluites del territori, que estan els recursos naturals, les empreses multinacionals que estan ocupant les terres, que se causen... O sigui que podeu ampliar lluites en terreny d'altra gent que se queda allà lluitant per el territori, perquè al final és lluita de territori tot això, i canvi climàtic. Per el territori que el volen, o les grans multinacionals, o per culpa del canvi climàtic i tal. Vosaltres tocau una temàtica només. Però com tocau tot, jo dic, hi ha més exemples, sobretot per activar el tema de l'activisme. Però, per exemple, va en el lloc aquest i sí que és clarament habitatge que no, aquí no hi caps. Però el de l'aigua és recurs natural. El de l'aigua és recurs natural. Fascinant, m'ha encantat. És com vendre-la, no? Allà en pla... Sí, això és superbé. Que tot li falta molt... De sobte és meva, no? De sobte és aquí de jo te l'he robada i ja, pues ara ja me la pagues, no? Està superbé. I després allà l'altre és com a hiperconsum, que és com, donar, no? Clar, jo crec que tot passa molt ràpid, però en teoria és això, en plan, nosaltres consumim, te donem els restos i que diu, que me comptes, jo aquí no m'importa tot això, no? I som molt sensibles, no sé. Jo m'agrada molt la incredulitat d'ella, no? De dir, però men, jo vos he hagut de dir una cosa, que m'apareix que no sabeu, perquè si ho sabéssiu no estaria passant, no? Exacte. És com aquell que surt d'un camp de concentració i ho conta i diu, no, i és que ho saben, i ho estan deixant que passi, no? A mi, aquest punt, crec que, no sé de quina manera se potenciaria, però crec que és el missatge.
els missatges tots ho sabem, però deixant que passi, no? Però jo crec que això és lo potent, no? Perquè al final els infants són la generació que ve després, no? Vull dir, són ara. Jo crec que això sí que passa una mica en aquesta darrera, bueno, en aquesta de les compres, quan ella insisteix, no tinc temps per pensar en això. No tens temps, exacte. Però crec que també és el que diu vosaltres, que encara no teniu el temps o donar els espais com per donar la importància a cada una de les respostes. O sigui, està tot, però potser és això, trobar el ritme que li doni importància segons què. Però... que la faci això, més guerrera, que demostri més la seva, no? Bueno, i en el final la saviesa, no?, d'aquella persona, però al final l'estereotip mos diu pensar que no tenen una saviesa. I això és així. I crec que en aquest cas se veu superobvi que hi ha una saviesa, que la resta duim unes cucales o el que vulguis, que anem a la nostra i que ho sabem, però mos és igual. Encara no mos ha cremat el bueno, com que al final cada dia tens un plat, cada dia... És això, no? Que vull dir, com a... Però al final crec que el missatge potent és aquest, tothom ho sap i estem deixant que passi. I crec que al final empodera també aquesta figura, no? Això, potser la narració final ha d'anar per aquí, no? No clar. O sea, el final puede ser igual que ese final, si tú lo quieres cambiar, lo puedes cambiar, pero que, o sea, en el medio de la obra podrías estirar un poco el tema y... aprovechar más cada cosa. Sí, y además como con todos los papeles, podrías hacer como de que al final que también los firmas y al final empieza a vivir como una vida y se trae a su familia y todo esto. O sea, tú seguirías un poquito, ¿no? Vale, para que el final sea más dulce. Jo no he entès molt bé lo de les caixes. Lo de les caixes no he entès molt bé el moment que elles agafaré així, per exemple, i no així. No he entès molt bé què passava. Vale. No pareixia que anàssim entre en això. M'ho he imaginat, però no és principi. Ja. Clar, això és el que deim que encara i descoordina a vegades el so, saps? Perquè hauria de quan fa xu-xu, pues xuc, me puig. I és com agafes tren, saps? I després no sé què, però clar, encara no han tingut temps, això és molta feina. Que también, o sea, como para hacerlo de que vas al tren, podríamos hacer como una figura de tren y para reutilizar la caja, o sea, ponerle un celo que así se pone así en el coche del otro, se podría pegar allí y cuando lo necesiten otra vez lo pueden volver a pegar y así. Vale. O sea, más especificarlo, que parezca un tren, con algo que se pueda quitar. Sí. Y también, o sea, ha parecido, o sea, algo, o sea, lo mismo que parecía, en vez de alguien que la iba a ayudar, parecías que la ibas a... Bueno, aparte que me he puesto, no me entraba, no podía, no he puesto el play que toca, bueno, o sea, sí. Y entonces, vale. Bueno, muchas gracias por esto. Els moviments també m'han agradat molt. Els moviments... i la cançó, la primera que cantava. Sí, vaja, això ja canta. Encara no està molt... Jo no me la sé encara i bailo no pot. Tu què, la cançó? No ho sé, és que l'he cantat molt bé i t'has fet un crit que digo, mira la que bien me fa. Lo de la carta, quan la llegeixes, no sé si seria millor que no xerris. D'acord, simplement. Crec que ja amb el so i tal, i l'interna i tal, D'acord. I la de la transició jo crec que també, la transició de la comunitat i que arriba ja a la ciutat, amb el tren li falta una mica d'algo per allà, saps? Perquè és veritat que arriba com... i sabem que la travessia també és molt potent, no sé si això ho voleu... Però hi ha una transició una mica més clara. No, és que és complicat, hi ha tant de temes que al final pots estirar, si vols. Sí, i en el final també no és com a... O sigui, també ho pensava en la mà, tot això, però en realitat no, però
és com, ell agafa i és que només se'n va un poc, és lo típic, que te'n vas un poc a algú que té un poc més d'estatus que tu i ja t'esclafen, no? O sigui, és que són esclafats, esclafen en els altres, i era com, pujo un poquet i aquí ja no me volen, pujo un poquet més i ja, tal, i pujo, saps? És com... I el títol, quin serà? Teniu títol ja? Serem ocells. Perquè com que ella li diu, això tampoc no està molt ben escrit, però quan ella diu, oh, tenim ales nosaltres, més faltaria, saps? Com aus migratòries, no? Sí. Haurien de poder tornar a casa seu. Sí. La millor final, bueno, al final no, però no, és que la cuidin, no? Al final les podrà tornar a ser seva. És que això potser també ho hem de... Moure's-se lliure. Moure's-se lliure, sí, potser sí. Com els ocells, com van d'un lloc a l'altre. No, i el que tu dius és això, a lo millor mos falta, que en Xesca ja mos ho va dir, de xicar-m'ho, perquè quan li van passar el guió, que avui no ha pogut venir, que clar, que és això, no posar pes només en l'acolliment, sinó en pla, és com, per això també dèiem això de la petita activista, necessitam gent com ella, no? No ho sé, exacte, i potser aquí a la carta podria ser més, no demanar, venim a cercar un lloc, sinó venc a explicar-vos que si no, no? Es posen la responsabilitat de l'entorn. Exacte. Una pregunta, yo no puedo ver las máscaras. Claro, sí, us En les cas saco. després les mostrant, no? Sí, però bueno, sí. Les màscares són molt bones. Cada vegada que suposadament agafes tren, també hi ha un reforç visual, que és el que vam explicar al principi que avui no hi és. Cada vegada que agafa, no vol dir que no ho estic justificant de que s'hagi de millorar, no? Però que ella va en tren, darrere apareix que arriba a la ciutat, no? I la ciutat són diferents llocs, no? Sí, claro. I tens aquí el reforç de uau, he arribat a un poble. Un altre sortirà així, saps? I tu posarà, saps? És com... Sí, que jo penso que també sumarà a que s'entengui que això se pot... També això és una cosa molt... Clar, el llenguatge de teatre a vegades nosaltres com se diu? Com que tenim tant... O sigui, no tenim llums, no tenim tant, no tenim qual... Aleshores a vegades empleam recursos que nosaltres ens pensàvem que s'entenen molt perquè ho hem empleat a l'escola de teatre, en blanc, en una casa, saps? I no llavors dir què fan aquestes movences cases, no? Un poc... Clar, el moviment el diu. Una pregunta, les cançons els podeu inspirat en qualque idioma del lloc, no sé, lloc concret d'on ve... Quines preguntes? La cançó que heu cantat en el principi existeix. És una cançó, se diu Silla Hamba, i és tal qual aquesta cançó. Com és senegalesa, no? Sebastià... És senegalesa, pot ser, però... Sebastià, la seva coral la cantava. Jo també. L'havia sentida de la coral i vaig pensar, mira... En quin idioma? Sí, esclar. Opa, que és pregunta tècnica. És africà, però no sé... Traua no existeix. Patri. I el poble Bantú tampoc, és a dir, està inventat. Sí, era per no, saps? Per no especificar res enlloc, res concret. Igual que en les ciutats europees, no és necessari posar cap nom. Un moment has dit país, pot ser? Jo he dit 30 euros el millor restaurant de París, que és com... Però potser no porta dir jo. Jo no dic Diau Fider, Zulu. I potser tampoc no porta Diau Fider, ni res, simplement fer res que no se sàpiga si, no? Si és rus o què. I si Yahama hi diu molt perquè vol dir caminamos. Veus? Mira, No sé, de mirar, a vegades només... I de...